veure... Abans de tot això, però, avui vespre toca fer bunyols. Aprendrem com preparar-los amb nacati de Sant Caliu. I després acompanyarem un grup d'infants d'una escola de Palma que han celebrat les Verges de la millor manera, menjant bunyols amb sucre o mel. Aquest dia, a tots els col·legis de Mallorca es celebra la festivitat de les Verges de la Mirada. Hem entrat dins una escola per viure de prop aquesta arrelada tradició illenca. Una festa que, en aquest cas, tot i mantenir els elements característics, fuig un poc de la tradició, i és que els homenatjats són ni més ni manco que els padrins. Avui el Col·legi Sagrat Cor celebren el Dia de les Verges amb una festivitat molt especial, i és que els que preparen els bunyols són els infants i els que els mengen són els predins. Podria aparèixer una altra festa, però són les Verges a aquesta escola de Palma, on els predins es converteixen en protagonistes i els seus nets li reten homenatge. Trobant que aquesta figura del predí és una figura molt important, i que actualment a la societat fan molt de bé, i a les famílies també, i per tant pues, volem pues, fer un agraïment a ells. Ho treballem amb els nens i després pues, preparem aquest dia amb molta il·lusió, perquè els nens, sobretot, és perquè els nens ho visqui. Cada any canten una cançó, fan un clavell, i bé, venen tots els padrins, mengen bunyols, els invitem, i és per viure una festa tots junts. Primer de tot ho fan cantant. Després lliurant clavells fets per ells a les seves predines i finalment amb un tas de bunyols i moscatell. Pues han cantat una cançó als predins i ara ens han donat un regal i ara hem d'anar a menjar bunyols. I, bueno, i els han vist molta il·lusió, igual o més que les predines. Més que les predines no. Me ha gustado muchísimo. Lo hacen muy bien, cantan todos la mar de bien y muy integrados. Y la profesora, estupendas. Pues nos damos la enhorabuena, porque es una gran idea y es muy emocionada. Muy bien. ¿A vostè también le han dado una floreta? Sí, porque yo no esperaba. Ya vemos por eso. Una festa que també han gaudit els menuts. Todos los padres y todos los abuelos han venido. ¿Qué habéis hecho? Hemos cantado. Hemos muchos pedidos. Ya lo ganamos. Els preparatius s'han començat davant de matí a l'escola pastant la massa dels bunyols. Professors i predins han participat per tal de que a l'hora baixa tot estigués a punt. Nen, vostè diu que ha volgut a fer bunyols. I què tal? Éreu molts? Érem un parell que en fèiem si mateix, perquè tant de quilos s'han hagut de repartir. Està molt bé, cada any no fèiem. Diuen que han sortit boníssims, jo encara no els he tastat. Jo no en tenc ni ganes de tastar-los. Quants de quilos de bunyols s'han fet? De més 30. I quanta gent creu que pot haver vengut a menjar? Però quan s'han donat menjar? Pues, tampoc ho sé, jo n'he separat moltíssim gent, perquè hi ha tots els nens que són del 1150, llavors els abuelos, els papàs. Una hora baixa molt emotiu per a tots. Què és el que més li ha agradat de tot? Quan han cantat, abuelita, ha fet una cosa. La teva predina què t'ha dit? Que ho havia fet molt bé. Este dia especial, os invito a un velito. Vos que ho sabava. I encara que els bunyols s'han menjat en qüestió de minuts, els petits han continuat cantant per nosaltres. Tothom mira cap allà i anem a cantar. I quan digui tres, no cantar.